Els túnels de Bracons han estat tancats durant més de 24 hores aquest cap de setmana. Un accident d'un camió frigorífic va obligar a tancar el pas entre Osona i la Garrotxa en els dos sentits de la marxa. L'accident va propiciar que el remolc d'aquest vehicle s'incendiés i el foc va causar danys greus a l'asfalt i del túnel, tot i que no va afectar la infraestructura. Des dels voltants de les 3 de la matinada de la nit de diumenge fins dilluns al matí, el túnel no ha estat operatiu. Durant aquests dies, l'única via alternativa entre la comarca d'Osona i la Garrotxa està a la carretera del Coll de Bracons, que uneix Sant Pere de Torelló i Joanetes, ja a la Vall d'en Bas. L'accident va obligar els serveis d'emergències a mobilitzar 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 5 dotacions dels bombers i una ambulància medicalitzada del SEM. Però no hi va haver ferits en l'accident, malgrat la perillositat del foc i les més de 24 hores que es van necessitar per fer les reparacions necessàries per restablir el trànsit a la C-37.